Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Reig Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i estem aquí per parlar de moda. Rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda em fan bugir. Soc tan... Hola a tots, això és el capítol 0 de Llepafils, però abans de res, presentem-nos. Jo sóc la Núria Torralba i em coneixereu potser per ser l'editora del blog de moda de Montalban Post, on intento que tots deixeu de comprar fast fashion. I jo sóc la Reig o la Raquel, com vulgueu, dissenyadora de moda i patronista. I al món de les xarxes em podeu trobar al canal Malaya creant vídeos de moda i de do it yourself. I ara que ja ens poseu veu a cada una, ens agradaria explicar-vos d'on surt aquest projecte de Llepafils. La cosa és que ens vam conèixer per Instagram, allò que el magnífic algoritme et recomana un compte, et mola el contingut i el segueixes, i un dia arriba a la 080 i jo, qual friqui, perquè és que no hi ha una altra paraula, vaig escriure a la Núria sense conèixer-nos de res i li vaig preguntar que si volia acompanyar-me a la 080 per no anar sola. Així que ja va ser el primer cop que ens vam veure, a la 080 del febrer del 2020. Després vam anar juntes a l'intercanvi de roba de les noies de Slow Fashion & Co. Just abans del confinament. I fins ara, al dia d'avui, que estem creant aquest projecte. Com podeu veure, una relació una mica pim-pam, però definitivament unida pel que ens apassiona, que és lo important. I parlem un moment del nom d'aquest podcast. Té la paraula Llepafils, alguna cosa referent a la moda? Bé, realment no, la que vosaltres hi vulgueu trobar. Està clar que la roba està feta amb fils, per començar. I llepes només aquelles coses que t'agraden molt, no? Així que sí, hi podríeu trobar un nexe. Però Llepafils com a tal és una paraula que es fa servir realment per criticar la gent molt escaroseta, com diria el senyor Pla, tot un referent per molts catalans. Sobretot s'utilitza a l'entorn gastronòmic, però ens ha donat una mica igual, perquè al fin i al cabo significa ser escrupolós i crític. I la veritat és que ens agrada posar-nos en plan sargento amb el panorama fashion actual. A vegades massa snob trobem. I per què mentir, és un insult en català i ens agrada massa aquesta cara fosca de la nostra llengua. I el que venim a fer és treure-li una mica aquesta capa de suposada seriositat que té la moda i a mirar el món a través d'ella. I ho farem en català, cosa que no implica parlar només de moda catalana, però sí que intentarem fer contingut de quilòmetre zero. Parlarem de marques, dissenyadors, botigues de slow fashion, però també us explicarem i opinarem sobre tot allò que està passant al sector. I intentarem utilitzar la moda com a eix transversal per parlar de tot. Avisem que el nostre punt de vista és bastant slow, contrari al fast fashion. I hem vingut a obrir-vos els ulls perquè descobriu tot el que hi ha darrere del que penseu que potser és una simple samarreta i per ensenyar-vos les alternatives reals i accessibles que hi ha a la compra compulsiva de les grans multinacionals. I a partir d'aquí potser us pregunteu, com anirà això exactament? Aquest podcast com serà? Doncs bé, al principi de cada nou capítol us actualitzarem amb les notícies que cal que sapigueu per començar bé la setmana. I després us parlarem a cada capítol d'un tema que trobem interessant, per la qual cosa molts cops comptarem amb professionals del sector que ens ajudaran a explicar-vos-ho tot molt millor. Volem que això sigui amè i que sigui un espai on es puguin aprendre més coses a cada episodi, però sense arribar a fotre la xapa i que tothom, sigui expert o no en moda, ens pugui escoltar i gaudir-nos. I això seria una mica tot per avui. Volíem presentar-vos aquest projecte i que el coneixéssiu. Però no ens anirem sense abans donar les gràcies a dues persones. La primera, l'Anna Cervero, qui ens ha fet tot el disseny gràfic i la podeu trobar a Instagram com a cervero.design. I a l'Oriol Palomeque, qui ens ha cedit aquest hitazo per posar-nos a to i el podeu trobar a Spotify com a Uri. Així que aquí ens acomiadem i esperem escoltar-nos ben aviat. Adéu! Adéu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe